style that we should do. Que hem sabut interpretar el que havíem anat treballant durant la setmana i al final ens ha arribat el premi avui de portar-nos tres punts importants fora de casa i ja està, no li dono més voltes, un resultat important, ens portem els tres punts i demà descans i dilluns continuar treballant, que el futbol dona moltes voltes i tot just tot això acaba de començar. Sí, Ascó
ens ha dificultat al principi el joc, però a poc ens hem anat trobant, hem anat trobant situacions que coneixíem, que podíem trobar, i la veritat que avui hem estat encertats de cara a porteria i l'equip ha estat molt encertat. És important, quan tens les ocasions, matar. Hem marcat aviat i a poc a poc les coses han anat vinguent a baix i hem guanyat el partit al final. Bueno, jo faig una valoració positiva, ni que us sembli estrany. Avui hem vist totes les carències d'aquest equip, en tots els nivells. Crec que, evidentment, com a entrenador és possible que m'hagi equivocat. Vulgui jugar de tu a tu un equip com el Peralada, que ha demostrat el nivell que té, i nosaltres, pues, bueno, som l'Ascó, som un equip humil, i per aquí, bueno, potser ens hem equivocat tots, però bueno, la veritat és que és una derrota que ens anirà molt bé, que ens ha fet obrir els ulls en aspectes que potser els resultats tapaven i que segurament ens anirà molt bé. Prefereixo perdre així, veure totes les vergonyes, que no 0-1 ni volguer-nos enganyar més temps. A nivell tàctic, l'equip té que millorar molt, té que tindre les idees més clares. Avui hem volgut arriscar contra un equip que ens ha ficat els peus en terra. Els equips potents de tercera divisió tenen aquest nivell i bueno, el Peralada és un grandíssim equip i nosaltres hem donat una imatge pèssima, pèssima. Però davant aquests equips que perquè facin aquest gran partit tu els has de ficar molt fàcil i nosaltres li hem ficat massa fàcil. I on no arriba la tàctica arriba l'actitud dels jugadors, el companyerisme, i és el que nosaltres hem trobat més en falta i ens sap més greu. Perquè a nivell tàctic pots millorar, pots tindre errors, però el nivell actitudinal és imperdonable i bueno, ens aniria molt bé, ja t'ho dic. Ja t'ho dic, que ens anirà bé aquesta derrota.